Gràcies, gràcies i bona tarda. Per mi és un plaer estar aquí amb vosaltres i quan m'ho vam proposar vaig acceptar amb molt de gust. Mireu, es tracta de, sense gastar massa temps, intentar donar els elements, els aspectes que són els que conformen el debat sobre el pacte fiscal. I per això jo em centraré en 4 punts. Molt ràpidament tots. El model del finançament de l'any 2001, és a dir, on érem abans de l'Estatut, el model del 2009, que representa el desenvolupament de l'Estatut, i després faré 2 pinzellades molt ràpides per recordar el que és el sistema de concert, perquè bé que se'n parla, i un tema que no és de finançament, però que també se'n parla i està molt relacionat, que és el de la balança fiscal, amb l'objectiu de refrescar la memòria, de saber d'on venim, de tenir elements pel debat, i estic segura que molts de vosaltres ja sabeu pràcticament tot el que us explicaré. Però val la pena tenir-ho tot en el cap de moment. Per tant, començo pel primer punt, el sistema del 2001. Mireu, pel sistema de règim comú, després parlaré de les comunitats de règim foral, podríem dir que en un principi fou la despesa. En el sistema foral, en un principi fou l'ingrés. Al principi de l'estat de les autonomies, i Catalunya va ser de les primeres, es van començar a fer transferències passant estrictament calculant per cada comunitat i per cada transferència el que s'estava gastant en aquell moment. Es va aplicar un concepte molt limitat de despesa i això va tenir 2 efectes, que són un finançament d'entrada esquifit i reduït per tothom, per unes més que altres, i després també una diferència per habitant important. I si faig aquest salt en el temps i parlo dels anys 80, principis del 80, és perquè aquí rau l'origen de 2 dels 3 temes que han sigut la salsa cada vegada que s'ha parlat de nou sistema de finançament. I aquests 2 temes són el finançament insuficient i la
desigualtat de finançament per habitant entre comunitats autònomes. El tercer tema era el de la solidaritat, solidaritat entre comunitats, que planava sempre sobre les discussions, però mai ningú s'havia parat a dir o a discutir o a atrevir-se en què consistia i què era, perquè és un mandat constitucional, recordem-ho. També en el principi es consagra un sistema, molt ràpidament, un esquema que es manté pràcticament fins ara, que consisteix que per cada comunitat autònoma, un cop hem definit aquesta suma de despesa a la qual hi té dret per finançar les seves competències, se li resta el que recapta en el territori dels tributs cedits i el que falta es completa amb una transferència de l'Estat. De tal manera que els ingressos de les comunitats són dos blocs: el que es recapta en el territori i el que passa a l'Estat. Els successius acords han anat canviant això, però no l'esquema. Per exemple, des de l'any 86 al 93, al 96, al 2001, s'ha augmentat el conjunt de recursos per a comunitats autònomes. El criteri de repartiment del total per les comunitats autònomes de règim comú ha anat tendint cap a la població. Cada vegada hi havia més autonomia en la despesa. Abans t'arribaven els diners amb etiquetes, ara ja no porten etiquetes amb què te l'has de gastar. També ha augmentat els diferents tributs cedits, ha augmentat la capacitat normativa i, la veritat, pel que fa a les diferències per habitant, doncs a Catalunya, que estàvem evidentment per sota la mitja l'any 86, si la mitja era 100, l'any 86 estàvem a 88, l'any 92 ens vam situar al 96, l'any 2001 vam pujar a 100, etc. Però arriba el 2001 i el govern Aznar fa una cosa. El govern Aznar diu: passo la competència de sanitat a totes les comunitats autònomes, per tant, ja hi ha com un topall al qual s'ha arribat i es diu, i a partir d'aquí s'ha acabat la discussió competencial i, per tant, la discussió del finançament. L'acord del 2001 no canvia l'esquema, només amb això una mica més de participació, etc.
però pretén donar per acabat i resolt el tema. I llavors es diu aquella comunitat que vulgui més recursos que exerceixi la seva corresponsabilitat fiscal. És a dir, si vol més diners, que posi impostos. Bé, les crítiques a aquest model, que era el tradicional que havia anat canviant, no les explicaré aquí, però sí vull posar de relleu una cosa que m'ha semblat interessant, que és que per primera vegada les crítiques que es fan des d'un govern de Catalunya, que era el govern presidit per Pasqual Maragall, tenen a veure no amb la tradicional insuficiència, desigualtat, sinó que es fan des d'un marc, des d'una perspectiva, des de la perspectiva federal. Jo crec que aquest és un canvi molt important. Convergència sempre havia estat protestant, per dir-ho així, el govern de Catalunya, em refereixo, fins que hi va ser-hi des de la perspectiva nacional, la perspectiva individual, i el govern tripartit canvia l'enfocament i el que diu és no. Critico aquest model des del punt de vista d'un marc federal, que és el que inspira l'Estatut del 2006 i que és el que inspira també el model del 2009. I molt ràpidament, per no cansar-vos, només recordar que aquest marc federal es concreta en 4 pilars bàsics, que a més és que són els que no són res nou, són els que han funcionat al llarg de la història, no? Són l'autonomia financera de les comunitats autònomes en vessant d'ingressos i despeses, l'equitat vertical, és a dir, que ha d'haver-hi una visió de conjunt entre govern central i conjunt de comunitats autònomes, l'equitat horitzontal, que és les relacions entre comunitats autònomes, i la coordinació governamental. Aquests 4 principis, aquests 4 pilars també han d'estar equilibrats entre ells, i la crítica era molt clara. No hi havia prou autonomia amb l'ingrés, per això, diguem-ne, es va augmentar el percentatge de participació a l'IRPF fins al 50, els especials fins al 58, més capacitat de normativa. Després es reconeix que
la relació entre el govern central i el conjunt de comunitats autònomes s'havia desequilibrat a favor del govern central. Per què? Perquè, diguem-ne, recaptava molt més del que necessitava per les seves competències i, a més perquè les despeses de les comunitats autònomes augmentaven més de pressa que les del govern central. Recordeu que era l'època d'un augment de la població important, de l'extensió de l'estat del benestar, la llei de dependència, etc. El tercer pilar, l'equitat horitzontal, és el que en diem la solidaritat. Per primera vegada es formula i es diu que els diferents governs de comunitats autònomes puguin assolir un nivell de serveis similars en les competències que tenen atribuïdes, aplicant un esforç fiscal similar als seus ciutadans. Això suposo que us sona, perquè ho hem explicat moltes vegades. Això s'incorpora a l'Estatut, s'incorpora a altres estatuts, el d'Andalusia, el d'Aragó, i altres que ara no recordo, però segur. S'incorpora a la LOFCA que surt del 2009 i s'incorpora precisant que aquesta igualtat a nivells de serveis ho serà en els serveis públics fonamentals, que són educació, sanitat i serveis socials. I el quart pilar són els mecanismes de coordinació, que en un sistema federal són absolutament necessaris. Ha d'haver-hi institucions, el Senat, la Conferència de Presidents, el Consell de Política Fiscal i Financera, diferents instàncies que ajudin a resoldre els conflictes i a prendre decisions, perquè la realitat és canviant, com prou bé que sabem, no? I per tant, això és una opinió meva, els mecanismes de coordinació no exclouen els mecanismes bilaterals, però és evident que només amb mecanismes bilaterals un sistema federal no pot funcionar. Per exemple, hi ha hagut una competència fiscal a la baixa de les comunitats autònomes, tot reduint l'impost de successions, perquè no hi ha hagut una instància on buscar l'interès general comú de totes i no l'interès particular de cadascú.